Avui toca parlar del pilar número 11 del framework Atlas AMID. En aquest pilar número 11 ens trobem amb el pilar de Collection, o dit d'una altra manera, el pilar de la col·lecció. Una vegada més, com estem veient especialment, com dic sempre, des del pilar número 7, aquest pilar es podria trobar encavalcat entre altres pilars d'una manera no seqüencial. És a dir, podríem trobar-nos-la entre el 3 i el 4, entre el 7 i el 9, o d'una forma no tan lineal i seqüencial, com dic sempre. Però si ens fixem concretament amb el pilar 11, amb el pilar de la recol·lecció, el que estem fent és, com bé diu el seu nom, recol·lectar tot allò que resulti del nostre interès per l'atac que estem duent a terme en el sistema de Machine Learning, en el sistema d'intel·ligència artificial. I quan diem recol·lectar, estem parlant de ficar-nos a la motxilla, de carregar per endur-nos tota aquella informació rellevant que cerquem. Però també, quan estem parlant de recol·lectar, pot voler dir que estem recol·lectant la informació del sistema, la informació necessària per després procedir a l'atac del sistema de Machine Learning, del model d'intel·ligència artificial. Per això aquest doble sentit. Per un costat, la recol·lecció dels aspectes necessaris per poder procedir a l'atac del sistema d'intel·ligència artificial, per poder procedir a l'atac del model de Machine Learning, i per un altre costat, quan ja estem dins del model de Machine Learning, quan ja estem a dins del lloc i estem trastejant amb el model, recol·lectar tots aquells elements necessaris que carregarem a la nostra motxilla, que carregarem a la nostra bossa de recol·lectors i ens endurem cap a fora per procedir com estimem convenient.